Benvinguts a la unitat 5. Avui parlarem de la retribució salarial, és a dir, parlarem de la nòmina. En principi hem de definir què és retribució. Es considera retribució tot allò que és sou, és a dir, totes aquelles percepcions econòmiques que reben el treballador en diners o en espècie, així com els períodes de descans que es computen com a treball, és a dir, els dies festius, les vacances. Aquest concepte s'ha de tenir clar, en el sentit que quan una persona cobra, no només està cobrant pels dies efectius de feina, sinó els dies de descans setmanal que ha de gaudir. Què és no salari? Totes aquelles indemnitzacions o el concepte que s'anomena suplidos, que no deixen de ser despeses vinculades a l'activitat laboral del treballador. És a dir, el concepte de dietes, el concepte de despeses de viatge, que podríem parlar de quilometratge, també podríem parlar de quaranta moneda. El concepte de quaranta moneda és una mica desconegut, és aquell diner que et donen generalment perquè has d'efectuar una aquesta caixa i l'has de tornar quan acabes la teva activitat laboral. En el cas que hi hagi algun tipus de pèrdua perquè has fet malament el descanvi, llavors no et redueixen el sou, no, perquè les multes d'haver estat prohibides amb l'ordenament jurídic laboral espanyol, sinó que s'haurien de compensar amb aquest complement. Aquest complement és un incentiu al moment en què tu realitzes bé l'activitat laboral i al final de mes no tens cap pèrdua i es converteix en un complement consolidable. Per una altra banda, tenim totes les prestacions o indemnitzacions a la Seguretat Social, en el cas de que hagis caigut en malaltia, per accident de treball o ordinària, doncs tens la prestació corresponent. I per últim, les indemnitzacions per trasllats, suspensions o acomiadaments. Ara a veure què és l'estructura del sou. El sou té una estructura determinada que generalment el model oficial de nòmina que fan servir totes les empreses han de d'alguna manera relacionar amb les seves models de nòmina. Quins conceptes són el salari base? El salari base és el concepte bàsic que estableix el conveni col·lectiu per diferents categories professionals. Dependrà de la categoria del treballador i dependrà de cada un dels convenis. Per altra banda, ens podem trobar diferents complements. I aquí tenim una petita classificació. Quan parlem de complements, hem de parlar de complements personals, d'ajust de treballs i de resultats. Abans de començar a parlar de cada un d'ells a la propera diapositiva, hem de tenir en compte aquests conceptes. Personals són aquells que ens donen a títol personal. És a dir, si jo, per exemple, me sacrifico i faig formació en anglès i l'empresa necessita que jo estigui format en anglès, possiblement em donaria algun tipus de facilitat a la meva jornada i a més, en el moment en què acabés el títol corresponent, em podria abonar un complement personal per l'esforç que he realitzat. Per exemple, el lloc de treball seria tots aquells complements relacionats amb el lloc de treball. És a dir, si jo soc operari d'una màquina que necessita una formació específica o tècnica, doncs el fet d'ocupar aquesta màquina em donaria lloc a cobrar aquest complement. Així com el tema dels resultats. Nosaltres tenim generalment dues pagues extraordinàries, la de juny i la de desembre, i pot ser d'alguna manera complementada amb una paga de beneficis o de resultats. D'aquests tres conceptes, com podeu veure, hi ha un apartat que posa no consolidable. Aquests conceptes són molt importants perquè en el cas que hi hagi una reestructuració salarial, com ha passat en aquests últims anys amb el tema de la crisi que ha afectat a la majoria de les empreses, aquests complements tant d'ajust de treball com a resultat es podrien perdre perquè no són consolidables. En canvi, els personals, el treballador té dret a gaudir-ne. Aquí veiem d'una manera més exhaustiva els diferents tipus de complements. Aquí hi ha uns quants, el conveni col·lectiu els pot concretar més, però bàsicament són els d'antiguitat, que és un complement que ara s'està posant en tela de judici, perquè molts convenis no el volen, consideren que no aporta res a les empreses. Una persona, simplement per l'antiguitat, sense aportar res a l'empresa, té dret a gaudir d'aquest complement, i és un complement que s'intenta substituir per algun complement relacionat amb objectius o un complement en el qual el treballador pugui aportar el seu talent a l'empresa, així com els de títols, els idiomes i els coneixements especials. De lloc de treball tenim els de penositat, toxicitat i perill, sobre aquest tipus de feines que impliquen treballar amb productes químics, amb alçada, per exemple, el de torns, nocturns, primes i incentius, en el sentit que per exemple, hi ha un col·lectiu que és el comercial, en el qual una part molt important de la seva nòmina ens basa en aquest tipus d'incentius o primes, el d'assistència, el de puntualitat i les comissions.
I per altra banda tenim el de resultat, que pot ser la paga de beneficis que hem comentat anteriorment. Aquí teniu l'estructura d'una nòmina i hi ha 4 apartats significatius. Aquesta primera part estaríem parlant de l'encapçalament, on es posen les dades identificatives de l'empresa i del treballador, així com el seu número de seguretat social. El seu grup de cotització, que és important, que fa referència al que estableix o bé el conveni col·lectiu o les taules de cotització corresponents a cada any. El període de liquidació, que va d'un mes a un altre. Hi ha empreses que fan la nòmina a 30 dies, uns altres a dies naturals del mes. Això depèn del criteri. I quan comencem a complementar la nòmina, hem de dividir la nòmina en 3 apartats. El primer apartat emplenaríem la part de devengus, que és aquesta part d'aquí, on consignaríem els conceptes salarials i els subjectes de cotització, i aquí estarien tots els complements personals, ajuts de treball i també les hores extraordinàries, com podeu veure. Els conceptes no salarials serien tots aquells que hem estat referenciant, per exemple, dietes, transport, quebrantos de moneda. Hauríem de consignar-los aquí. És molt important diferenciar els conceptes salarials de no salarials, simplement perquè aquests uns formen part de la base de cotització i uns altres no formen part de la base de cotització, és important. Posteriorment, els sumatoris de tots els conceptes apareixerien en total de vengat i anirien a la part de sota. Posteriorment agafaríem uns criteris que després parlarem, calcularíem la base de contingències comuns, la base de contingències professionals, les d'hores extraordinàries i les d'IRPF. Generalment la base d'IRPF és la mateixa que la del total de vengat, al 90% dels casos, ja hi ha excepcions. Un cop establertes les bases de cotització, les consignaríem, les de cotitzacions comuns les posaríem aquí, les d'atur i formació professional posarien les contingències professionals, les de base d'hores extraordinàries al seu lloc i el d'IRPF consignaríem aquí i aplicaríem uns percentatges que estan establerts per llei. Aplicaríem aquests percentatges i tots aquests conceptes, tant el que seria la seguretat social com l'IRPF, se sumarien tots, anirien a aquesta part d'aquí i aplicaríem una deducció i restaríem aquest total de percebut respecte al total meritat i sortiria el líquid net o sou net, que es formaria part de la nostra nòmina. Per tant, quan nosaltres parlem de sou brut, estem fent referència a tots els conceptes salaris extraordinaris que han consignat en aquest partit, i el sou net és aquell que apliquem